Comencem a parlar ara ja de la segona divisió B, el grup tercer, el grup dels catalans. Hi ha hagut canvi de líder perquè després de 6 jornades sense guanyar, el Llagostera ja no ocupa la primera posició. Ara qui l'ocupa és l'Atlètic Balears. L'acompanya en zona de play-off l'Hospitalet, mentre per sota el Lleida és a 3 punts de distància, el Nàstic a 4. Per sota compta el Sant Andreu, que és en posició de promoció de permanència i es veu amenaçat, entre d'altres, pel Prat, que a mica a mica va fent camí i s'acosta a la possibilitat de la permanència. I el Clariano d'Ontinyent, el partit que va jugar al Prat, va venir, lògicament, marcat per l'homenatge al record del club de la Vall d'Albaida, el futbolista juvenil de 17 anys, Òscar Martínez, que va morir la setmana passada en un partit amb el filial de l'Ontinyent. A nivell esportiu, l'Ontinyent s'enfonsa una mica més en benefici d'un Prat que ara veu una miqueta més a prop la possibilitat de salvar-se a 4 punts de la 16a posició. Un gol de Granell a la primera meitat i els gols de Boris Garrós i de José Cante a la segona van suposar aquest 0-3.